La coda del període de rebaixes portarà aquest cap de setmana a la ciutat de Banyoles una nova edició del Firestock, complirà el pavelló de la Draga amb els millors descomptes. Uns 40 expositors amb més de 50 estants participaran en aquesta 22a edició de la fira que tindrà com a gran novetat l'estrena de l'espectacle eqüestre amb foc Astrea. Tots aquells que s'acostin dissabte o diumenge al Firestock podran trobar les millors ofertes en roba, calçat, complements, roba per la llar, alimentació i esport que portaran tant comerciants de Banyoles i comarca com de la resta de la demarcació de Girona. La fira està organitzada per l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Banyoles amb el suport de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, la Diputació de Girona i la Generalitat i tindrà l'entrada i l'aparcament gratuïts així com un servei de bar. Com en edicions anteriors, comprar el Firestock tindrà premi i tots els compradors podran participar en el sorteig de 3 vals de 300, 200 i 100 euros que podran utilitzar en qualsevol botiga de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Per participar-hi només caldrà omplir una butlleta i dipositar-la en una urna que estarà situada a l'estand de l'Ajuntament de Banyoles al Firestock. El sorteig es farà el mateix diumenge a les 8 del vespre al mateix estand de la corporació local. La principal novetat d'aquesta 22a edició serà l'espectacle eqüestre amb foc Astrea, promogut per la mateixa Associació Banyoles Comerç i Turisme i que anirà a càrrec de la companyia Excalibur i l'hípica Equinatur. Es podrà veure dissabte a 6:15 de la tarda a l'exterior del pavelló de la Draga. També com a novetat d'aquesta edició, a l'exterior del pavelló els més petits podran fer passejades en poni i gaudir de les habituals atraccions infantils. A més, el Firestock estrena una nova imatge amb l'objectiu de renovar-se i donar un toc més fresc a la fira. El Firestock obrirà dissabte i diumenge de les 10 del matí a 9:15 del vespre.